electorals, de poder somiar, de poder imaginar el futur del teu poble i de poder crear un programa electoral que, doncs, punt per punt i àmbit per àmbit, acabi fent possible totes aquestes idees d'aquest somni de poble que en alguns apartats o en alguns conceptes pot ser una mica utòpic, una mica idíl·lic, però que al final és necessària, no?, aquesta utopia a l'horitzó futur, que la tinguem sempre en ment, que la tinguem sempre pensant-hi, per no parar de fer passos, que no acaben construint una utopia, però que t'acaben fent un camí que és el necessari per arribar-hi, per fer un poble millor i per transformar el poble de la manera que nosaltres proposem. La llista que presenteu incorpora alguna cara nova, però és força continuista amb l'anterior. Com ha estat aquesta construcció d'aquest nou equip i què en destacaries dels membres que formen aquesta llista? Bé, la construcció es fa comúment entre tots, diguem-ne. Al final cadascú agafa un rol, ja sigui per experiència laboral, per experiència fora de l'àmbit laboral, per l'experiència social, no? Acaba agafant un àmbit o un rol o un sector dintre de la candidatura. És un equip que, com deia, hem estat 4 anys treballant, per tant ja ve de bastant enllà i que s'ha consolidat durant tot aquest temps per arribar a ser els que som. Al final, aquest any doncs no hem fet una llista de 13 més 10, és a dir, de 23, fa 4 anys vam fer una llista de 23. Tampoc et garanteix que el C23 tinguis més representació, com va quedar clar i palès fa 4 anys, no? Però jo estic molt content de totes les persones que hem conservat durant aquests 4 anys i de tota la gent que ha vingut nova. Què en destacaria? Doncs que són gent que ja estan treballant per Sant Feliu, que la majoria són gent activa a les seves entitats i en els seus àmbits laborals a Sant Feliu, i que ara doncs, creiem que hi ha coses, no? Jo en parlava amb uns amics, em sembla que era l'estiu passat, la primera passada, no? I els deia que és que hi ha coses que no es poden canviar des d'una entitat. És a dir, tu no pots fer alguna plataforma per pressionar, com a molt, però hi ha coses en que afecten molt a la vida i al poble i el futur de Sant Feliu, que no els pots canviar fent una entitat i fent una junta directiva que tingui uns objectius, no? S'ha de fer des del govern municipal. Per tant, creiem que ara és el moment d'entrar a un govern municipal i fer aquests canvis que proposem. Que entenc que no els dic ara perquè entenc que durant l'entrevista anirem detallant. Amb 3 adjectius, què destacaries d'aquesta legislatura que tanquem ara? Destacaria que és una legislatura monòleg, massa monòleg, on les coses es decideixen des d'una sola persona, moltes vegades, que dirigeix i que mana el camí del govern municipal, i la resta doncs acompanyen o no acompanyen o fallen. De fet, ha sigut una legislatura també, no és l'adjectiu, el segon adjectiu, però seria atípica, també, perquè hi ha hagut moltes faltes de regidors, moltes baixes que s'ha trigat molt en cobrir-se. Nosaltres ho hem dit sempre, la vida personal d'una persona pot canviar perfectament, d'un càrrec electe pot canviar perfectament, per això hi ha una llista, si aquesta persona ha de deixar-ho, entre l'altra, però no pot ser que tinguem plens per sistema i durant gran part de la legislatura amb menys membres electes que els 13 que formen la corporació municipal. Una legislatura estancada, perquè sí que s'han resolt coses que s'han de resoldre i que evidentment han de funcionar del dia a dia, però trobem a faltar una visió més a llarg termini, més projecte de futur, i amb molts exemples que després també anirem comentant. I una legislatura republicana, també, sí, perquè hem fet un referèndum per la República de Catalunya, que va ser un dia clau, va ser un dia important també per tots els catalans i també pels codinencs, i són els 3 adjectius que jo definiria aquests 4 anys.
Seguim endavant. S'estava intentant trobar aquest canal del YouTube, Estem tenint un problema que Oi? estem resolent. Vale. És que no ho trobava, Sí. i que m'estava jo ara, i alguna cosa S'ha- estem fent s'ha- malament i no pot ser. La gent ens ha de poder veure. Hem tingut un problema amb l'emissió, de totes maneres s'està enregistrant tot també en YouTube, de manera que si... Ja A part de reprendre de seguida l'emissió, quan s'acabi el programa, la gravació també es penjarà. I està sortint per internet, a més, vull dir que... Sí. De fet, una salutació cap a Irlanda, que em consta que avui algú d'Irlanda, almenys, ens està escoltant. Seguim. Com han estat aquests 4 anys del vostre partit a l'oposició? Bé, doncs 4 anys complicats en el sentit de que ha sigut difícil fer una tasca d'oposició constructiva davant d'un govern que no ha acceptat pràcticament cap de les propostes pel sol fet de venir de l'oposició. Ha sigut 4 anys també d'aprendre, no, a nivell més administratiu, burocràtic, si vols, el funcionament de l'Ajuntament, que això és una cosa que sembla que no, però també és important. 4 anys de construir, doncs, de debatre, de fer actes sobre educació, actes sobre energies renovables fora de l'Ajuntament per crear debat, per fer política també dintre d'aquests límits, com et deia. De fet, hi ha un exemple concret, no? Vam presentar una moció per fer el pas cap a les energies renovables, perquè el Sant Feliu i l'Ajuntament fes el pas cap a les energies renovables, evidentment cap al 100% de les energies renovables, però sense posar terminis, sense exigir cap mena de... només la voluntat d'anar fent els passos necessaris per aconseguir aquesta utopia que us deia al principi del 100% i que al final així com un poble utòpic o de somni potser és més irreal, al final el 100% d'energia verda arribarà abans del que ens pensem, diguem-ne, no? I aquella moció va quedar rebutjada en els 2 punts, crec que eren els principals, no? I l'alcalde, quan va acabar la votació, va dir, això no ho hem d'enviar a ningú, perquè normalment les mocions, aquests tipus, diguem-ne, que es redacten des de la Diputació, des d'algun lloc, doncs diu, no? Enviar aquest acord a la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, això no s'ha d'enviar a ningú. Dic, no, és que no és per enviar-ho, és per fer-ho. O sigui, és una moció perquè ens la creguem i perquè ho fem i perquè fem passos perquè al final l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines consumeixi energia 100% renovable. Que això acabarà passant més ràpid o més lent, però fem el possible per accelerar-ho. No? Vull dir que aquest concepte de que això que feu no val o no serveix. No? Aquesta manera de parlar o de tractar l'oposició com si tu estessis per sobre del bé i del mal, en part. Diverses vegades al llarg d'aquests 4 anys, un parell de cops aquí a la ràdio, l'alcalde, Pere Pladevall, amb el seu partit, us ha tirat la canya perquè entréssiu a governar. No sé si ha anat més enllà de les propostes radiofòniques, però en tot cas és una opció que us heu arribat a plantejar o el no que vas dir aquí a la ràdio en el seu moment ha estat sempre ferm? Sí, bé, bueno, és que més que res, vull dir, més que propostes, ja ho vam explicar aquell dia en directe, a la taula per 5, que és això, no? Que les propostes no es fan de forma avalada en una comissió informativa o en un ple o aquí en directe en els micros de la ràdio municipal. Es fa a una reunió privada on hi ha un projecte de govern, on hi ha unes delegacions, on hi ha uns àmbits de treball de cada una de les persones de les regidories i aquesta reunió, aquesta voluntat de construir aquest govern conjunt no es va produir mai, per tant. Considerem que aquesta aposta era més fer volar coloms o vendre fum que res més. En cas que hagués estat formulada de manera formal? Tenint en compte que la majoria absoluta no feia necessari aquest pacte i que les maneres de treballar no congeniaven gaire, clar, no puc dir-te res sobre una cosa que no ha existit, com et deia, però ho veig força complicat. No obstant, a seure i a parlar d'un pla de treball i d'un pla de govern i d'una estructura de govern amb regidories i delegacions determinades no ens hauríem oposat mai. Pau, quines són les 3 coses que creieu que s'han fet més bé aquests 4 anys a Sant Feliu de Codines? O s'han gestionat? Bueno, segon. Sí, direm la pista coberta.
direm... Del pavelló. Sí, aquesta segona pista coberta, la Font dels Àlbers i el frontó, el terra nou del frontó. Perfecte. Que s'han fet? Que s'han fet, sí. Més bé. Sí. Més bé. Quines són les 3 que s'han fet més malament? Les mateixes. Per La pista motius? coberta, perquè és una forma, al nostre entendre, d'anar posant aquests pegats o aquesta resolució a mitges tintes, no? És una pista que queda coberta, però que no té grada, que no té un espai mínim com pot ser de bar o d'alguna cosa semblant, un espai on el públic pugui estar, que no sigui a dintre la pista, a sobre la pista, sense separació física amb els jugadors, com en moltes competicions t'exigiran per reglament. Té un terra que l'hem hagut de posar nou, es posarà nou 2 vegades, perquè el terra que hi havia no era apte per tots els usos que ha de tenir aquesta pista. Té el tancament, o sigui, l'enllaç entre els 2 pavellons o les dues pistes, que és més perillós que una altra cosa i que no queda cobert, vull dir, és bastant millorable aquesta obra com a obra. És una obra necessària, per això hem dit que és una de les millors, però alhora és una de les pitjors perquè s'ha acabat d'aquesta manera. La Font dels Àlbers és una de les millors obres, nosaltres la portàvem en el programa electoral, però també s'acaba amb uns pendents que sembla que no toca, amb una rampa extra que no compleix el pendent que pot complir la rampa original del projecte, perquè ens hem menjat mig carrer. Hi ha coses que s'han de fer bé d'inici, que han de quedar, sobretot, ben acabades en el final. I el tema del frontó també, s'ha hagut de refer una altra vegada el terra del frontó, posar una altra capa, tornar a repintar a sobre, tornar a parar les competicions de frontó, i a més el frontó lliga amb una història que després ens parlarem una mica més extensament, no? Que és el concepte de solanes, que sí, s'ha fet la pista de frontó, però el bar fa 1 any i mig que està tancat, la gestió de l'entorn és totalment caòtica, a nivell de jardins ningú sap si hi ha algú que se n'ocupa o no se n'ocupa, a nivell de claus, de calefaccions, els vestuaris s'han arreglat i t'has de seguir dutxant enganxat a la paret de la dutxa perquè l'aigua cau a 1 centímetre de la dutxa. El que dèiem, sí, les coses es fan, però s'han de fer bé i s'han d'acabar bé, sobretot. Anem ara ja a les propostes d'aquest programa electoral que porteu, que portes i que el tens aquí sobre la taula. Hem anat comentant aquests dies que al llarg d'aquesta campanya, i ho heu parlat en els vostres actes, es parla molt del model del centre urbà que ha de tenir Sant Feliu. En el vostre acte central de campanya va ser un dels temes que destacaves tu mateix. Quina proposta teniu per Sant Feliu i pel centre urbà? Bé, més que destacar-lo, era una mica rebatre una proposta que sembla que ha sortit també aquests dies en campanya, en què es fa més volar coloms o es tiren més propostes, es vol buscar alguna proposta més estrella que en altres èpoques, no? on això potser no cal. No, que és que semblava que era necessari que l'Ajuntament adquirís l'antiga fàbrica de la lavanderia, no? I això a nosaltres com a Esquerra ens portava, no fa 4 anys, de fet el nostre programa electoral, que es pot consultar a pauibars.cat, aprofito per fer la falca, per tota la gent que ens estigui escoltant i el vull consultar ara mateix, abans que evidentment ha arribat a totes les cases. Hem repetit el format de fa 4 anys, també una mica en comunió en què gran part de l'equip seguia, el fet aquest que destacava el Francesc Roura al principi, i hem marcat les propostes que el 2015 ja portaven i que hem decidit repetir-les perquè no s'han fet i perquè són bones i perquè són necessàries per Sant Feliu. De fet, n'hi ha alguna en concret que és que no podem esperar més a dur-la a terme perquè realment aporti un benefici pel nostre poble, no? I, com deia, l'apunt aquest que vam fer del centre del poble ens portava 8 anys enrere, no 4, sinó 8 anys, quan parlàvem que el centre del poble havia de ser aquest triangle entre Font dels Àlbers, plaça Humbert Ventura i centre cívic, no? Però clar, aquí dintre, fa 8 anys, ens hi quedava una gran empresa, que ara, per sort dels codinencs, diguem-ne, a nivell de salut i de mobilitat, doncs ja no passa, que és que vosaltres recordeu perfectament els camions i camions que cada dia sortien i entraven fins al centre del poble, no? Ens semblava que era un tema central que s'havia de resoldre o s'havia de canviar a nivell d'usos, sobretot, no? Nosaltres, jo vaig convidar a la gent que va venir a l'acte a fer aquest exercici, que és anar un dia al centre cívic, posar-se davant
de la porta del centre cívic, i mirar-se la fàbrica aquesta, mirar aquell mur que hi ha just a sota la fàbrica on hi ha els aparcaments, i fer aquest exercici mental de somiar, de mirar l'utopia del futur, i mentalment esborrar aquell mur que hi ha allà, pensar en una façana de la fàbrica restaurada, ben cuidada, ben portada, pensant en una fàbrica on hi ha uns usos socials i cívics a dintre, amb la quantitat d'espai que hi ha allà dintre, pensant en un ajardinament des del centre cívic fins al peu de la base de la fàbrica, no? Aquella zona que hi ha esbarzers i hi ha males herbes, doncs una cosa ben cuidada, ben treballada, ben acabada, el que dèiem, els acabats, les coses ben cuidades, amb un accés que ens podria permetre passar inclús per l'esquerra del casal, diguem-ne, per anar cap a la plaça, donant prioritat als vianants, sobretot en tot aquest triangle, tota aquesta zona. Això és una cosa que s'ha de preveure i s'ha de preveure molts anys. I requereix, no sé, també n'hem de parlar més endavant, suposo, però requereix d'un pla general d'ordenament urbanístic que no tenim. Ens estem guiant, estem fent coses amb unes normes subsidiàries que són del 87, o del 80 no sé quan, i ens fa massa anys, i sí que evidentment s'han anat adaptant, s'han anat modificant a les normatives actuals, però ens toca retocar-ho, no? Pel que fa al centre-centre, doncs de fet nosaltres vam començar, i deixeu-m'ho fer, crec que anem prou bé a temps, començant per l'entorn i acabant en dintre, diguem-ne. O sigui, Sant Feliu creiem que ha de posar més en valor l'entorn que té, tant a nivell energètic, és a dir, gestió dels boscos per fer biomassa, per generar energia, com per temes turístics a nivell de xarxa de camins, cens d'elements patrimonials, de coves, de fonts, de cabanes, de tot el que ens pugui aportar un valor a nivell turístic extern i intern, perquè al final és un entorn nostre que ens encanta gaudir-lo, que la gent surt a córrer, surt a caminar i surt a fer excursions cada 2 per 3 pel nostre entorn, i molta gent de fora ve a viure a aquest poble justament per aquest entorn que tenim i que hem de posar més en valor. I a nivell intern, a nivell de centre, doncs reorganitzar una mica els usos dels equipaments i dels emplaçaments municipals que tenim. Tenim unes entitats a unes antigues casernes de la Guàrdia Civil que són vivendes, que estan alguna en molt mal estat, alguna no tant, però en tot cas són vivendes, no són espais per entitats. Per tant, anem a reordenar aquestes entitats, anem a reordenar aquests espais, a posar les entitats on toca, que pot ser nosaltres proposàvem, igual que hi ha una entitat que fa teatre i que és lògic que hi sigui en el casal, no? Però doncs, hi ha molt més espai a les plantes superiors, hi ha una tasca pendent històrica amb l'edifici del Casal Cultural, així com potser algun espai també a Can Buixó, que són espais on són més propis d'estar entitats i no a unes antigues casernes on pots, evidentment, potenciar una promoció de vivenda social i de vivenda per joves. I acabo amb un concepte que és el tema del centre més de la plaça poder, no? És de reordenar aquell espai de la plaça i fer les coses amb el que dèiem abans dels acabats i del sentit lògic, no? Que és a dir, tenim clar que el centre no ha de ser pels cotxes, ha de ser més per les persones que pels cotxes. Els cotxes han de poder passar, han de poder transitar, però la prioritat i el primer element pel qual hem de pensar i hem de construir, hem de fer polítiques, són les persones, i per tant no entenem què fan cotxes aparcats. T'estàs avançant moltes respostes. Vale, doncs acabo. Què fa un punt de càrrega elèctrica a la plaça, quan tenim places d'aparcament regulades i acabes d'estrenar a 2 pams. Risco, abans de la propera pregunta, avisem i recordem als oients que sembla que la nena del Pou avui l'ha agafat amb nosaltres i estem tenint problemes amb internet i amb YouTube que estem mirant de solucionar, i en tot cas quan s'acabi el programa el vídeo i l'àudio els penjarem immediatament al bloc de campanya a www.eleccionsonaCodinenca.cat perquè ho recupereu de seguida. Disculpeu, però a vegades hi ha coses que no es poden controlar. Fallen i fallen. No passa res. Pau Ibars, una mica seguint per on t'anaves també, quina ha de ser la solució per millorar la mobilitat al centre del poble? Doncs... Solucions. Sí. Solució o solucions. Correcte.
Doncs al poble, i no només al centre del poble. Tornant a el que estava parlant ara mateix, no? Primer tema, prioritzar els vianants, donar-los prioritat absoluta en totes les polítiques, en totes les accions que es facin a nivell de reordenació de places d'aparcament, espais comuns en què han de tenir prioritat, fomentar, evidentment, l'ús de camins segurs per moure'ns pel nostre municipi, un pla de mobilitat ja, sisplau, que ordeni tots els sentits d'aquest poble, que ens ordeni els fluxes clarament de cap on han d'anar els cotxes i per on han de passar, que ens permeti, a més, nosaltres ho hem estat parlant en aquests dies, que a més doncs, et mous perquè vas pel poble, penjant els cartells, fent la campanya, distribuint el programa, i veus prous carrers, no hi ha molts, perquè els carrers de Sant Feliu ja tots els sabem, i sabem que la majoria són estrets, però n'hi ha que el fet de pensar-los d'un sol sentit et dona bastantes opcions pel que fa a l'aparcament, sobretot si fas que l'aparcament sigui amb semibateria en comptes de un darrere l'altre, com ens tenim acostumats, no? I, per tant, aquest pla de mobilitat que reordeni els fluxes, reordeni els sentits dels carrers amb una lògica que no l'ha de decidir ni un polític, sobretot, ha de ser una cosa tècnica, amb coherència i amb sentit comú, doncs que ens permeti guanyar aquestes places allà on es pot, evidentment, on no es pot, no es pot. I, sobretot, en els casos més flagrants, doncs fer complir el codi de circulació. Al final, quan sortim de Sant Feliu, quan anem a altres municipis, no ens plantegem poder estacionar el nostre cotxe d'una determinada manera o en un determinat lloc on ens ho pensem 3 vegades, o anem a mirar quina normativa, quina senyalització hi ha, quins permisos hi ha, quina normativa hi ha. Vam dir ja també fa 4 anys, la zona blava ha de derrotar, i si la zona blava rota, aquesta suposada falta d'aparcament doncs es queda pal·liada en bona part, però si amb les mesures que es prenen ara, que és notificar a nivell informatiu el tema de que ens hem accedit en la zona blava, de que no hem posat l'hora d'arribar a la zona blava, doncs no n'hi ha prou, doncs hem de, al final, com deia, aplicar el codi de circulació que s'aplica a tots els municipis i que tots ens l'autoapliquem quan estem al volant dels nostres cotxes fora de Sant Feliu. I un exemple poder més concret o més clar del tema de la circulació és, o d'aquesta priorització dels vianants, és, de fet, l'altre dia parlàvem, ens vam anar a reunir amb l'AMPA de l'Institut Carrasco i Formiguera, i per extensió, com que al final això de les AMPAs va també una mica com les necessitats, la gent que està a una AMPA de una acaba estant a l'AMPA de l'institut, i a la universitat perquè no hi ha AMPAs, que si no quasi també ens tocaria. Doncs aquesta idea de evidentment mantenir l'Avinguda d'Escoles en un sentit només cara amunt, diguem-ne, en horari d'entrada i sortida escolar, però a més ja directament limitar l'accés als cotxes a l'alçada, diguem-ne, del camp de futbol, fer-los virar cap amunt, cap a la sortida nord del nostre poble, cap a la Figuera, que en diem molts dels que estem aquí, de manera que tota la resta d'espai, no? Al voltant de parvulari, al voltant de l'escola bressol, cap a dintre, cap a sobre el camp de futbol, tot aquell espai quedi tranquil, quedi amable, quedi per les persones, i els cotxes puguin acostar, evidentment, fins a l'aparcament del camp de futbol, deixar el nostre nen i la nostra nena que tenen un espai segur, controlat i prioritzat per ells, per moure's, per arribar fins a l'escola tranquil·lament, amb un passeig que, d'altra banda, s'hauria d'arreglar una mica més encara del que està. Anava a dir, ojos turmells, també. Sí, no, evidentment. Són les 10:31. Pau Ibars, cap de llista d'Esquerra a l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines. Canviem una mica d'àmbit. Al vostre programa, quan parleu de la recollida de residus, parleu d'un impost gradual per generació de residus. Lligat amb això, hi ha una de les iniciatives de l'actual govern que ha estat la municipalització de la recollida d'escombraries. Com encareu aquest tema i com valoreu també la municipalització, si esteu a favor o no? Sí, nosaltres ja ho vam dir en el seu moment en el ple, que donàvem un vot de confiança a l'equip de govern pel que fa a la municipalització. Com a concepte filosòfic, diguem-ne, creiem que els ajuntaments han de tenir el control sobre el màxim de serveis dels que donen,
De fet, per això doncs, no entenem que d'una banda es privatitzés l'aigua, la gestió de l'aigua, perdó, per tants i tants anys a Sant Feliu. De fet, mirarem de quins passos es poden fer per tornar-ho a municipalitzar, com han fet altres municipis i ho han aconseguit. Alguns de tan grans com Terrassa, que us podeu imaginar la gestió de l'aigua a Terrassa, el complex que deu ser. O sigui, com a concepte, hi estem totalment a favor. I sobre el tema aquest de l'impost per generació, aquest és un impost que ja l'estan aplicant a altres municipis, no és que ens traguem aquí una manera de gestionar el porta a porta, i els impostos de les taxes de residus, però és una manera que, a més de fomentar el reciclatge, que s'ha de seguir fomentant perquè estem amb xifres bastant per sobre del que hauríem d'estar respecte a altres pobles, respecte als pobles que tenen contenidors, diguem-ne, reciclem molt, sí, clar, però ens hem de comparar amb els pobles en què tenen servei de recollida porta a porta. I aquí és on, pel que sigui, doncs, anem punxant. A més, la tendència em sembla que no és gaire positiva, i per tant doncs, hem de fer més pedagogia, hem de fer més control, hem d'estar més a sobre de les persones que utilitzen de forma no gaire correcta aquest servei de porta a porta, i a més hem d'aplicar doncs, aquest sistema d'impost per generació, de manera que fomentem també el reduir el residu, perquè al final tan important és reciclar com reduir les tones de residu que es produeixen a Sant Feliu. Jo, perquè us feu una idea, heu de pensar que el diumenge es recull el mateix pes que el resta de dies de setmanes junts. Això vol dir que hi ha molta gent que no recicla i que no ens podem permetre doncs, que tot aquest volum de residu no passi pel procés de reciclatge normal que hi ha en el nostre país, diguem-ne. I per això doncs, proposem aquest impost, que en alguns casos es fa via contenidors sensats, via bosses amb codis de barres, amb el que sigui. Hi ha diferents propostes. S'hauria d'estudiar quina és la millor i quina podem incorporar a Sant Feliu, i fer doncs, això, que la persona que genera més residus pagui més, que la persona que genera menys residus pagui una mica menys. En l'àmbit educatiu, quines propostes teniu, Pau? Bé, nosaltres ens reuníem, com et deia l'altre dia, amb les AMPAs en aquest cas concret de l'institut, i destacàvem sobretot mancances a nivell estructural, almenys en el cas de l'escola pública, que és l'edifici és de l'Ajuntament, i en què, doncs, de fet ho hem viscut, no? aquesta legislatura amb el tema dels lavabos. Si bé l'educació no és una competència en la seva etapa d'educació obligatòria, no és una competència directa de l'Ajuntament, creiem que no pot ser que l'AMPA d'una escola, de la que sigui, hagi d'anar fent performance i hagi d'anar fent històries al carrer, amb tot el mèrit que va tenir fer aquella història, i anar al carrer i aconseguir les millors, perquè sens dubte ho van aconseguir ells. I no ploren a mama, diuen. Exacte. Creiem que ha de ser l'Ajuntament qui vehiculi totes aquestes necessitats, tota aquesta falta de manteniment d'infraestructures. Hi ha temes de tancaments, temes de finestres, que també són les mateixes de quan es va fer l'edifici. Hi ha temes de comunicacions, es queixaven que en ple segle XXI, en plena informatització de l'educació, en què la majoria s'aposta per una educació totalment digital, amb tauletes, amb portàtils. Semblava que la connexió d'internet de Jamal Més no acaba de ser òptima, no acaba de ser suficient. Dius, home, quan tenim l'institut a 2 passes, que va ser el primer edifici que va tenir fibra òptica a Sant Feliu, perquè el Departament d'Educació tenia aquest projecte d'unió de tots els instituts en fibra òptica, doncs si la solució és un cable de fibra òptica de l'institut a l'escola, posar-lo, us asseguro que val ben poc, i que pot ser una solució que, si el departament no hi pensa o no hi arriba, no són prioritaris, doncs hem d'anar-hi, primer nosaltres, hem d'anar-hi el segon dia amb l'AMPA, hem d'anar-hi el tercer dia amb els pares de l'escola, i el quart dia els hem de dir, si no soluciona, vindrem amb els autocars dels Segalers, com vam fer com a poble quan vam anar a reclamar l'institut.
Ho vam fer-ho i vam aconseguir-ho, i a més està tan ben documentat que els hi podem deixar una còpia del document perquè vegin del que som capaços de fer com a poble quan ens ho proposem. Per tant, segur que no acaba sent necessari aquesta gran mobilització ciutadana com a poble, i en un pas anterior als que he dit doncs queda solventat. A més, doncs, posar amb més valor encara el tema del pla educatiu entorn, recuperar el tutor de conversa en anglès que hi havia hagut, i també doncs, fomentar una cosa que parlant també amb el president, el director de l'Escola de Música de Sant Feliu, que ens deia, s'ha fet una prova pilot a l'escola, al Parvulari, a l'escola Bressol, per incorporar la música, i s'està descobrint que realment doncs, els nanos tenen un rendiment molt més superior, tenen una atenció molt més... com si haguessin descobert la sopa d'all. Això la gent que fa música, la gent que és directora de l'escola de música, la gent que té formació en música, fa anys que ho sabem, que la música és bona. Saps? Doncs fomentem-ho, apliquem-ho, posem-nos-hi. I llavors hi ha un tema aquí que me'l deixareu, no sé ben bé, és pseudo... bueno, és part d'educatiu, part social. Ens queden 20 minuts i moltes preguntes. En soc conscient. Però és un tema important, perquè és el tema d'un mediador, una persona responsable en temes d'assetjament, de bullying, de problemes de reforç més aviat psicològic, psicopedagògic, que lliga amb un tema que és social, perquè nosaltres aquest servei el volem oferir des de l'Ajuntament com a servei no només a les escoles, sinó a tots els habitants, per temes de conflictes veïnals, per temes de mediació familiar, per temes d'ocupació de vivendes il·legals, per temes de bullying, assetjament, tot el que dèiem, no? I, evidentment, poder no hi ha prou de feina per aquest servei que en dèiem d'assessorament i mediació municipal per estar 8 hores per casos de fora, o sigui, que siguin de fora de l'àmbit de les escoles i de l'institut, per tant, doncs, també que faci aquest servei extra a nivell de l'entorn més educatiu, que és el que estàvem parlant, amb aquest tema. Informem que hem pogut recuperar l'emissió per YouTube, els que ho estàveu intentant. Fantàstic. Actualitzeu i ja hi som. Quin ús, breument, proposeu per l'antiga farmàcia? Doncs per l'antiga farmàcia proposem un tema que és, ja tenim un comerç als baixos de l'edifici, a una de les bandes. Proposem posar o ofertar a nivell comercial per un establiment l'altre espai que hi ha als baixos, per donar més vida a la plaça, per donar més rendiment econòmic en aquell edifici, perquè tenir un ingrés més regular per les finances de l'Ajuntament, i a la planta de dalt doncs, per un ús empresarial, formatiu, un espai més multiús, diguem-ne, més multidisciplinar, per emprenedors, per petites empreses que es vulguin establir a Sant Feliu, que vulguin posar el primer granet de sorra per poder prosperar, per poder crear la seva empresa a les plantes superiors. El que no pot ser, segur que no pot ser, és que estigui 4 anys més sent un magatzem, sent l'espai on es guarda el material dels anyals membres de la brigada que fan una feina incansable, però que poden tenir perfectament les taules i les cadires i els allaros i tot el que sigui a darrere l'Ajuntament, on hi ha la zona de pàrquing, es fa un tancadet de les mides que sigui, amb 2 o 3 places com a molt. Tenim espai suficient per guardar totes les taules, totes les cadires, totes les coses. Queda a mà de la plaça amb 2 segons igualment, queda reservat, queda que no es veu, no molesta ningú i no està a un edifici com és el de l'antiga farmàcia, que sens dubte no pot complir aquesta funció. Pau, seguim. Quin paper ha de tenir la participació ciutadana al llarg d'un mandat de 4 anys? S'han de fer consultes? Per quines coses les faríeu o les faríeu per totes? Jo entenc que una formació política es presenta a les eleccions porta un programa electoral i que, per tant, la primera validació de les accions de govern passa per ser els programes electorals que es voten aquest proper diumenge. Però tampoc entenc la política com votar 4 anys i desentendre't del tema. Això no vol dir tampoc que votem cada proposta que es porta al ple entre tots els ciutadans, perquè seria inviable i seria massa cansat. Al final també els ciutadans ens voten perquè els representem i perquè els hi traguem una part d'aquesta tasca de política del dia a dia, no? Però en temes claus, en temes principals, en temes de futur sobretot, en temes de validació d'un pla urbanístic municipal de Sant Feliu, per temes de la reforma d'espais
comuns, com pot ser la plaça, com pot ser la Font dels Arbres, com pot ser altres espais que s'han anat reformant i que, evidentment, han de partir i han de sorgir de processos participatius de tots els veïns. Nosaltres vam anar fa uns mesos també a Avià, un poble que és referent a nivell català amb el tema d'energies renovables. Hi havia una espècie de caixer automàtic, deixeu-m'ho dir així perquè la gent no ho entengui, una espècie de contenidor a l'entrada de l'Ajuntament, on hi havia un ordinador, on hi havia un punt per posar el DNI electrònic, per poder operar i per poder participar amb l'Ajuntament de forma digital. Evidentment s'han d'oferir canals digitals cada cop més, però també canals tradicionals, per dir-ho així, perquè hi ha molta gent que no hi té accés, però alhora doncs, és bo fomentar tot el tema de certificats digitals, administració electrònica, perquè permet, entre altres coses també, doncs, que la persona pugui decidir estant a Suècia, a Irlanda o al Canadà, on sigui. Anem cap a Sant Miquel del Fai. Quin Fantàstic. enclau ha de tenir Sant Miquel amb el context? Ens explicaves la vostra aposta sobre l'entorn abans, ara és més el paper concret. Correcte. El paper concret de Sant Miquel, nosaltres fa 4 anys que és una de les propostes que té l'estrella, diguem-ne, perquè fa 4 anys que ho proposàvem i de fet creiem que ho faria l'equip que ho fes, que ho portaria a terme, diguem-ne. I el dia que vam presentar la meva candidatura al casal, es va acostar una persona de Junts per Sant Feliu i em va dir: ara semblarà que ens copiem perquè jo sóc el que porta promoció econòmica i també tinc aquesta idea. Dic, és igual, copia'm la idea. Si el tema no és el tema és que es faci, perquè és que clama al cel que hi hagi un pack turístic en què hi hagi Sant Miquel del Fai, Cim d'Àligues, Museu del Rellotge, Museu de Can Xifreda i un 10, 15, 20, 2, el tant per cent que triïn els comerços a través del grup de comerciants codinencs, que fa poc que s'ha tornat a reactivar i és un fet que sens dubte celebrem i que els hem d'acompanyar amb totes les iniciatives que tinguin, però creiem que aquesta tasca de promoció, de crear una marca pròpia, codinenca, que aglutini tots els comerços que s'hi vulguin adherir i que aprofiti aquests 2 punts, com són Sant Miquel del Fai i el Cim d'Àligues, perquè aquesta gent que ens visita i que al final ha de passar físicament pel nostre poble, doncs repercuteixi a Sant Feliu, torni a Sant Feliu, si no el mateix dia, un altre cap de setmana, i sàpiga doncs, que té aquesta visita pendent o que té aquest retorn pendent, perquè ha d'anar tatxant, diguem-ne, entrades i possibilitats d'oci i de turisme al nostre poble. Aixequem una mica la mirada, hem repassat bona part del vostre programa electoral, hi ha propostes que heu anat explicant també al llarg de la setmana anterior en els debats sectorials, per tant, qui tingui ganes de saber més de cultura, d'esports, d'infraestructures, de benestar, que ho pot recuperar al web. Aixequem ara la mirada i fem un vistazo al país, Francesc. El seu partit està compromès amb el procés independentista. Quines mesures plantegeu en aquest sentit? Bé, nosaltres ja fa 4 anys, sí, que de fet, sembla que era l'Assemblea que va enviar aquella mena de manifesto, de compromís que havien de firmar tots els regidors. Aquest any no ho han fet, però en tot cas... L'AMI té una iniciativa que es diu Regidor per la República. Vale, doncs sembla que fa 4 anys l'Assemblea, en aquest cas és l'AMI. En resum, estem parlant d'Esquerra Republicana. Jo personalment soc membre de l'Assemblea també de càrrecs electes que es va fundar. I som gent totalment compromesa amb la República, som gent que, entre altres coses, va fer possible l'1 d'octubre, i va fer possible l'1 d'octubre perquè, més enllà de la coneixença o de la connexió o de la relació personal que tinguessis tu amb una persona que sabies que feia possible l'1 d'octubre que et venia a portar material o perquè et venia a dir una informació important en aquell moment, sabies que era d'Esquerra Republicana. Aquesta cohesió, aquesta confiança és la que tenim tots els membres de la nostra candidatura i, evidentment, doncs, sí que a nivell local és més complicat perquè és una cosa que ocupa més aviat el govern de la Generalitat. Creiem que s'han de fer tots els passos possibles per donar suport claríssim al nostre govern a la implementació de la República i alhora doncs, fomentar més la República, entre cometes, del dia a dia, que és aquella que es pot fer doncs, marxant de les empreses de l'IBEX 35, deixant de ser consumidor
de Repsol i passar-ho a ser d'una petita empresa d'aquí, deixar de consumir energia que es genera en centrals nuclears a saber on i passar-ho a ser d'una cooperativa alternativa, etc. A nivell simbòlic, alguna acció concreta? Sí, per exemple, ensenyar o fer, no sé si formacions o cursos o posar a l'abast dels codinencs com fer els tràmits per pagar els seus impostos a l'Agència Tributària de Catalunya. Anem ja cap al futur, cap al 26 de maig. Quina dedicació creus que ha de tenir l'alcalde de Sant Feliu de Codines, Pau? Mireu, jo crec que venim d'un alcalde que té, evidentment, com tots sabem, dedicació exclusiva, que vol dir 24 hores, 7 dies a la setmana. 24 hores, 7 dies a la setmana. Nosaltres creiem, sincerament, que si realment el compromís és ferm i és d'una jornada de tots els membres de la corporació, surten moltes més hores que 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. Això què implica? Implica una bona organització, implica una bona delegació de funcions i implica tenir confiança amb la gent amb qui delegues. Vol dir que no ens podem permetre, com ha passat aquesta legislatura, tenir regidors de l'equip de govern que no tenen delegació. Tothom que està allà està per pencar, evidentment, i pencar des del dia 1. Pot ser que això requereixi una reorganització i entrar en unes dinàmiques de treball diferents a dintre de l'Ajuntament. I canviar aquestes dinàmiques costa un temps. Jo personalment he preguntat a la meva feina els tràmits per poder demanar una excedència d'un any, 2 anys, per poder-me dedicar a canviar aquestes dinàmiques, a canviar aquests rols, a canviar aquesta estructura a nivell més administratiu-política de l'Ajuntament, per garantir que a futur, amb una dedicació en què la persona té una feina i es dedica a l'Ajuntament, acompanyat, evidentment, de tots els regidors de l'equip de govern, doncs l'Ajuntament funciona perfectament. I al final, el més important és que les coses de Sant Feliu vagin endavant i es resolguin. Ho resolgui i ho faci qui ho faci. Creus que ha de votar la llista, que ha de governar la llista més votada? Ha de governar la llista més votada. És una cosa que passa per llei a Sant Feliu, en els municipis, si no hi ha pactes que facin que no sigui així. Al final, un pacte de dues forces que no és la força més votada pot representar a més votants que la força més votada. Per tant, evidentment, és un model de política representativa i funciona així. Amb qui buscaria suport en cas de que no tingués majoria absoluta? Bé, ho hem dit també en campanya i des de fa molt temps. Nosaltres creiem que aquest cicle de 12 anys s'ha allargat i és massa llarg, en tot cas. Per tant, apostem per un canvi, no només en l'alcaldia, diguem-ne, sinó en les formes, com parlàvem fa un moment, de gestionar l'Ajuntament i d'organitzar-se. Per tant, doncs, amb les candidatures que apostin o que pensin també en aquest canvi necessari per Sant Feliu. A qui donaries el teu suport en cas que el necessités? És la mateixa. Repeteixo la resposta. No cal que ho faci perquè perdem temps. Sou partidaris de limitar els mandats? Sí, jo crec que haurien d'estar limitats per llei en tots els àmbits, no només a nivell municipal, i que 8 anys són suficients per dur a terme aquelles propostes poder de més a llarg termini que necessiten més d'un any, més de 2 i més d'una legislatura per portar-se a terme, però en tot cas ha d'haver-hi relleu, hem de fomentar el relleu i la incorporació de nova gent i de noves persones que s'interessin per la política municipal, i de la mateixa manera que s'haurien de limitar els mandats, quasi penso que hauria de ser obligatori passar per l'Ajuntament, perquè, o sigui, passar pel fet de ser regidor del teu municipi, perquè és una tasca que tots hauríem de viure a la pròpia pell per entendre també després alguns polítics el que diuen o el que fan. Al principi, quan parlàvem de la dedicació de l'alcalde, comentaves que t'havies informat de les possibilitats d'una excedència de 2 anys a la feina. Això vol dir que estaries disposat a deixar la teva feina en cas que sortissis escollit alcalde? Sí. No sé si, bueno, vull dir, no sé si he picat clar, crec que sí, diguem-ne. Sí, però vol dir 2 anys i no 4. Sí, perquè la idea no és per ser alcalde,
O sigui, no és tenir 2 anys per ser alcalde 24 hores, 27 dies a la setmana, és ser alcalde 24 hores o 12 o les que siguin, per poder canviar aquests processos i canviar aquesta organització interna que permeti que... Això va enllaçat amb una altra pregunta, que és, a part de l'alcalde, apostaríeu per tenir altres persones semi-alliberades o amb algun tipus de dedicació? Hauríem de veure. En principi, fora de l'alcalde, crec que la pròpia voluntat de fer feina i de treballar pel teu municipi, que ja tenen, de fet, altra gent i estan treballant ara mateix, tenen feines i fan coses des del futbol, des del correfoc, des d'on sigui, doncs en aquest cas serà des de l'Ajuntament de Sant Feliu, com a càrrec electe i amb una responsabilitat d'una regidoria, d'una cartera. Doncs li demanem a la Marina que ens posi una mica de sintonia i ens anirem al test final. Ves-te pensant què diràs en l'últim minut i farem la porra a micro tancat com hem fet amb tothom. Tindrem porra de tothom. És que ja... Va, arrisco obre foc amb el Marchena. Comencem amb el Marchena. ¿Es usted socio de la ANC o de Òmnium Cultural? Con la venia, señoría, soy socio de ANC, de Òmnium Cultural, de Médicos Sin Fronteras, de Greenpeace, de Fundació Arrels i d'Amnistia Internacional. Hasta aquí. De Sant Feliu, de quines entitats ets soci? Me les he apuntades per no deixar-me en cap i crec que tot i així me'n escolliré. Jo diré que és Penya Blaugrana, Grup del Correfoc, Associació Wifinet, Sant Feliu, Ona Codinenca i Club d'Hoquei Segur. Última publicació a Instagram. L'agafem els mòbils. Unes cireres. Unes cireres. Molt bones, que vaig menjar a casa del meu tiet, a casa del Toni Verdaguer el diumenge. De fet, l'Instagram és l'única xarxa, diria, que he mantingut més a nivell, o sigui, més fora de campanya, diguem, no? Més a nivell personal, no? Hi ha realment poques fotos de la campanya electoral per decisió pròpia, diguem-ne, i en aquest cas jo diria que l'última és la de les cireres de diumenge, no sé si la gent me l'està consultant. Sí, diu, no es veu gaire, però semblen ben bé pilotes de golf a gaudir, i són unes cireres. Eren molt bones. Són la meva segona droga després de les virutes de xocolata de pastisseria Bosch. Amb què et despertes? Amb l'alarma al mòbil convencional. Amb quin dels altres candidats aniries a fer una birra, gin tònic... Un beure. Amb el Rubén, de fet ja hem compartit més d'alguna birra, segurament. Doncs vindrem, perquè heu fet maig. Sí, senyor. Per tant, l'heu clavat. Us convidarem un dia d'aquests i vindrem amb micro i gravadora. Amb quin dels altres candidats aniries a passar un cap de setmana? Poder amb el Joan Fontserè, sé que és una persona que ha fet parapent en alguna època de la seva vida o ha fet algun vol en parapent, sabeu que sóc un apassionat d'aquest esport. No, molt esportiu també, suposo que anar un cap de setmana a Àger, que és la meca del parapent a Catalunya, i fer uns vols en parapent estaria totalment disposat i seria un plaer. A qui dels altres candidats li confiaries un secret? Secret personal? O polític? Tu mateix? No, secrets... Jo entenc els secrets com a personals, perquè al final un secret polític acaba sent una cosa política que és poder més secundària, si m'ho permeteu, a cap. O sigui, a cap dels representants, caps de llista de la resta, i a molts, pràcticament a tots dels companys que hi ha aquí fora al hall d'Ona Codinenca escoltant l'entrevista que m'acompanya a la candidatura. Si t'has d'inspirar, a quin lloc de Sant Feliu vas? M'agrada molt anar a la Creu, a sobre Santo Domingo, i alhora, doncs, sabeu, tornant al parapent, el tema de les alçades, no? Que he tingut el privilegi de veure el poble des d'una alçada de 1.000 metres al nivell del mar. És una bona manera d'inspirar-te i de pensar des de la tranquil·litat d'estar flotant a sobre el poble. Pau, lloc de Sant Feliu que t'agrada més aparcar? Un lloc que dius, m'encanta aquí. Més que m'encanta pel lloc, diguem-ne, m'encanta pel fet, que és arribar al carrer Barcelona 54, que és Casa la Mare, i trobar lloc allò davant de casa, saps? Que dius, aquest forat fantàstic, i que és tenir la sort, perquè no és un lloc com un altre, però diguem-ne que et permet, no, d'aparcar davant de casa de la Mare i entrar dintre i tenir el cotxe allà a tocar. I el lloc on no suportes aparcar? El lloc on no suporto aparcar i per tant no aparco i per tant
el dia 27, si tenim mínima capacitat de decisió, no s'aparcarà, és a la sorra de la plaça del nostre poble. A qui faries les primeres 3 trucades si sortissis escollit alcalde, a nivell polític? A nivell polític, eh? Sí. Doncs al Departament de Territori, per demanar una reunió per conèixer exactament i pressionar per com està el tema de la variant, i alhora doncs, temes de transport públic, com és una proposta que tenim concreta d'establir una parada de transport públic a l'entrada del polígon. Creiem que l'accés al polígon s'ha de dinamitzar des de transport públic i a peu també, recuperant el camí que hi arriba peatonal, i per tant seria una de les trucades. La segona, al Departament d'Educació, per resoldre doncs, aquests temes, aquestes mancances que hem reclamat dels centres que tenim i com posem solució a aquests temes. I l'altre, també un concepte que reclamàvem fa dies, que és una multitrucada, si m'ho permeteu, a cada un dels alcaldes que esdevinguin alcaldes dels municipis veïns amb nosaltres, per trobar-nos també i per decidir certes coses que són a nivellment d'àmbit supramunicipal. I ara sí, Pau, amb un sol minut adreça't als codinencs per dir per què han de votar la vostra formació. Bé, doncs jo els demano que facin confiança a Esquerra Republicana, a la candidatura de Sant Feliu, perquè creiem que Sant Feliu s'ha d'obrir el seu entorn, que ha de saber gestionar molt millor els edificis i els usos que tenim a nivell municipal, que hem de millorar la mobilitat al nostre poble, que hem de millorar l'educació, com ben hem dit, que som un equip compromès, que som un equip ple de valors republicans, amb persones que treballen per Sant Feliu i que, evidentment, volen un poble millor. Deixeu-me fer l'apunt també que han de confiar en Esquerra a les municipals i a les europees, que són unes eleccions també molt importants. Per tant, demano el vot en aquest cas per la candidatura també d'Ara Repúbliques, de l'Oriol Junqueras, i de la nostra candidatura d'Esquerra a Sant Feliu, per fer el canvi necessari al nostre poble. Molt bé, minut clavat. Nosaltres acomiadarem aquesta entrevista aquí, et donem el full perquè puguis fer la porra i el sobre. Els obrirem el dia 26 a la nit, el diumenge, en el marc del programa especial que farem amb una codinenca des del Centre Cívic. Dir-vos que nosaltres tornem demà amb el Pere Pladevall, candidat de Junts per Sant Feliu de Codines. Dir-vos també que el Pau s'ha escoltat totes les entrevistes perquè portava apunts fets, basats en... Haurem de canviar el test, l'haurem de canviar, Risco. No el volíem canviar, però al final l'haurem de canviar perquè ens passa això. I que ha vingut acompanyat de bona part, si no tota la seva llista, que és aquí fora. Ara deixarem sortir de seguida que els pugui saludar i nosaltres ens retrobem demà aquí a partir de les 10 de la vespre. Gràcies per seguir-nos, gràcies Marina, gràcies Risco i gràcies Gerard. Un plaer, bona nit. Bona nit, fins demà. Al 107.2 FM i a onacodinenca.cat.